Benvinguts a Rumba la Cultura, el vostre espai mensual on explorarem les tendències culturals més emocionants i innovadores de Catalunya. Jo sóc l'Èlia Tabuenca. I jo sóc la Ruth Blasco i estem encantades de tenir-vos aquí amb nosaltres. Avui, en aquest episodi, ens endinsarem en el món de la cultura urbana de Barcelona, un àmbit on la creativitat i la innovació estan en constant evolució. Des de la literatura fins al teatre i la música, us portarem a descobrir els autors emergents, les produccions independents i els artistes alternatius que estan definint l'escena cultural de la nostra ciutat. Estigueu atents i atentes perquè tenim un episodi ple de recomanacions, sorpreses i, com sempre, moltíssima passió per la cultura. Som-hi, doncs. Comencem amb aquest viatge per la cultura urbana. Comencem amb la literatura, un camp en constant evolució on les noves veus tenen molt a dir. Barcelona, com a ciutat literària reconeguda a nivell mundial, ha estat el bressol d'autors que han impactat arreu del món. Avui ens fixarem en alguns dels autors emergents que estan destacant en l'escena literària catalana. Un dels noms que més ressona últimament és el d'Irene Solà. Amb la seva obra Canto jo i la muntanya balla, ha aconseguit captivar lectors tant a casa nostra com a l'estranger. Aquesta novel·la, que ha estat traduïda a més d'una desena de llengües, és un exercici literari que fusiona poesia, narrativa i elements de la natura per crear una història única. Solà aconsegueix una veu a la natura, convertint-la en un personatge més de la seva història. Hola, sóc l'Irene Solà. He escrit una novel·la que es diu Canto jo i la muntanya balla. I el que volia fer quan escrivia aquest llibre era una mica mirar-me el món, o en aquest cas mirar-me un trosset de món entremig de Camprodon i de Prats de Molló, des de tantes mirades, des de tantes perspectives, des de tantes maneres d'entendre la vida com em fos possible. I llavors volia explicar una història a través de la veu de tots aquells que formaven part d'aquesta història, tots aquells que formaven part del territori on passava aquesta història. I quan dic tots, vull dir les persones que viuen ara, però també els animals, però també els bolets, però també els fantasmes, però també les tempestes, però també els personatges màgics o mitològics o literaris, com ara les dones d'aigua. Un altre autor que ha irromput amb força és Paul Gouache, amb la seva novel·la Napalm al cor. Aquesta obra, guanyadora del Premi Llibres Anagrama de novel·la, ens presenta un món on la memòria, la identitat i la violència són explorats d'una manera poètica i alhora descarnada. La seva narrativa, carregada de simbolisme i fragmentació, reflecteix la complexitat emocional i social dels nostres temps. El meu món fa temps que s'acaba. La ciutat, buida. Les cases buides. El bosc buit. Les paraules barrejades. Reapareixien les velles. Morien les noves. Tornar al bressol. Parlar de nou. He viscut tota la vida esperant. 2 pèrdues i un rastre. Fill. El foc és sempre dins. També volem destacar Laia Vinyes, qui, amb La cremallera, ha aportat una perspectiva fresca i inquietant al gènere del thriller psicològic. La seva novel·la, que va guanyar el Premi Documenta, explora la complexitat de les relacions humanes, especialment en situacions de tensió emocional i psicològica. La seva manera de construir la tensió i desenvolupar els personatges és simplement magistral. A mi em va marcar molt Gina, de Núria Albó, que és un llibre per a nens, és el vaixell de vapor, on la Núria Albó explica la història d'una nena molt petita que es diu Gina i ho fa a través de petites coses que li passen. Hola, sóc la Laia Vinyes, autora de Les Closques, i us animo que enguany entre tots impulsem la cultura. Crec que tenia 6 o 7 anys, vull dir, era molt petita, crec que me'l van regalar, vull dir, no el vaig anar a triar jo, i quan el vaig llegir recordo una sensació com he descobert alguna cosa nou, no? És una història que explica cosetes molt petites, molt quotidianes,
i que a mi em va agradar moltíssim i em va sorprendre perquè era una cosa totalment diferent al que jo havia llegit abans, perquè quan ets petit, les històries infantils o juvenils al final tiren molt per l'aventura o per les coses molt fantàstiques i aquesta història era molt realista, molt costumista. Gina és una història en cosetes molt petites que està tota teixida a partir d'accions quotidianes que li passen a una nena de també uns 7 o 8 anys. Llavors, sí que jo no escric literatura infantil ni juvenil, però escric a partir de cosetes petites que els hi passen als meus personatges. Llavors crec que això, en el primer llibre que jo vaig trobar i que em vaig fixar i que potser vaig pensar que a mi això era el que m'agradava i motivava, va ser Gina de la Núria Albó. Després d'aquesta immersió en el món literari, toca canviar d'escenari i endinsar-nos en un altre àmbit artístic igualment impressionant. Sí, Ruth, exacte. Ara parlarem del Teatre Barcelona, que sempre ha estat un punt de trobada per a les ments més creatives i arriscades. I és precisament en les sales més petites i independents on aquesta creativitat floreix de manera més evident. En aquest espai del podcast analitzarem algunes de les produccions més interessants que s'han pogut veure a la nostra ciutat. Un dels espais de referència és la Sala Flyhard, un temple pels amants del teatre contemporani català. Aquesta sala ha estat responsable d'alguns dels èxits teatrals més frescos i innovadors dels darrers anys. Un exemple recent és l'obra Ovelles, de Carmen Marfà i Iago Alonso. Aquesta comèdia explora, amb ironia i humor, la precarietat laboral i les expectatives frustrades d'una generació que viu en un món incert. Sí, com sabeu, el tiet Cinto ens ha deixat 512 ovelles i un gos d'atura. Una altra sala imprescindible és l'Aquitània Teatre, conegut per la seva aposta per les obres de comèdia divertides, originals i sorprenents. Crampac és una comèdia de Jordi Sánchez que ja s'ha convertit en un clàssic i es va poder veure en aquest espai. Bueno, va, tu diràs, va. Vale, un moment. Pau, què és aquell lloc? El cel, segur que és el cel. Però què dius tu ara? Home, no, això ha de ser un somni. Mira, l'altre. Berta, si fos un somni estaríem fent un Crampac, no et sembla? Amb mi? Amb el Pau, voldràs dir? Bueno, prou, Que això no és ni el cel ni és un somni. Ah, no? I què és? Pues un plató, hòstia, que hem de fer les fotos del cartell de Crampac i hem de començar a vendre entrades. Va, així que compreu entrades, Però amb qui parles, ara? Bueno, amb els que miren. Ens miren? Qui ens mira? Sí, home, sí, Xavi, t'han agafat pel show de Truman. Bueno, prou ja, Hem de fer la foto, va, fes la foto, xata. Vale, doncs, 3, 2, 1... I per últim, voldria destacar el treball del col·lectiu Les Impossibles, format per Clara i Ariadna Pella. Les seves produccions són una fusió de teatre, dansa i música i exploren temes com la identitat de gènere, la violència i la desigualtat social. Una de les seves obres més conegudes, Sweet Talk número 6, aborda la salut mental amb una sensibilitat i una força que no deixa ningú indiferent. Així doncs, aquestes petites sales amb la seva programació agosarada són el cor de l'escena teatral de Barcelona. Són espais que aposten per la creativitat i la llibertat artística i que ofereixen al públic una experiència única, molt allunyada dels grans teatres comercials. Ara, tanquem el teló i passem al següent capítol del nostre viatge cultural. I finalment arribem a la música.
Barcelona és una ciutat que vibra al ritme d'una escena musical diversa i rica, especialment quan parlem de la música alternativa. Aquesta escena ha estat el bressol de molts grups i artistes que han aconseguit un seguiment fidel gràcies a la seva originalitat i autenticitat. Comencem parlant de Mujeres, un grup que porta més d'una dècada en l'escena, combinant el rock amb melodies pop. La seva música és un viatge sonor que barreja influències dels 60 i 70 amb un toc modern. I les seves lletres sovint parlen de la vida urbana, l'amor i la desil·lusió. Mujeres és una d'aquelles bandes que sap connectar amb el públic en cada moment, creant una experiència íntima i intensa. Frente a mí que me rodea, una mancha de alquitrán que tal vez no podré borrar jamás. No veo con el calor que queda en mi corazón, tan poca vida en mi interior. També ens fixem en El último vecino, un projecte que s'inspira en els sons dels 80 per crear una música que és alhora nostàlgica i contemporània. Amb una estètica que combina el synth-pop amb el post-punk, El último vecino ha aconseguit crear una identitat sonora pròpia que li ha valgut un lloc destacat en l'escena alternativa. Les seves lletres, sovint introspectives i melancòliques, parlen de l'alineació urbana i de les emocions humanes amb una sensibilitat única. No podem parlar de l'escena musical alternativa sense mencionar el BAM Festival, Barcelona Acció Musical. És un esdeveniment que cada any reuneix els millors talents emergents de l'escena local i internacional. Aquest festival és un autèntic aparador per a aquells artistes que busquen arribar a un públic més ampli, però mantenint sempre la seva essència independent. I fins aquí l'episodi d'avui de Rumba a la Cultura. Espero que us hagi agradat aquest viatge per la cultura urbana de Barcelona i que hàgiu descobert nous autors, obres de teatre i grups musicals que despertin el vostre interès. Recordeu que podeu seguir-nos a les xarxes socials per estar al dia de tots els nostres episodis, on continuarem descobrint-vos el millor de la cultura catalana. Gràcies per escoltar-nos i ens tornem a trobar en el proper episodi de Rumba a la Cultura.